explicar com conduïm a casa? Ha anat molt bé, ha sigut més fàcil del que em pensava, preguntes molt concretes. És allò que uns pensen una cosa i uns altres unes altres, no? I després quan les poses en comú surten coses que potser no t'esperaves o que et dona la sensació que fas d'una manera i realment potser d'una altra. Ha sigut una experiència molt xula, és el primer cop que ho faig i m'ha semblat molt bé. M'agrada molt perquè no ho havia fet mai. Molt bé. T'ha agradat molt o no? Qui condueix millor? Tota la mà. De vaga. Va, ja.